que no es pot fer és voler que les bacores es tinguen que collir quan es cullen les mores. Les bacores ja sap que ja es poden collir, perquè quan les apretes es fan cap endins. Jo ja sé que les bacores tots se les volen menjar, però cal pujar de l'arbre i embrutar-se molt les mans. Sabreu que no es pot esperar que les bacores ens caiguen dins la boca quan ja estiguen dolces. Les bacores modernes s'han espavilat i elles mateixes marquen el preu de mercat. M'han dit que les bacores es volen organitzar i fer la bacorocràcia perquè s'han polititzat. Però això no pot ser deixar que les bacores vulguin manar també i fer-se les senyores, que el bancal és molt nostre i l'hem manat cavar. Així aquí agarreu-les i a fer confitat. Està clar que les bacores, quan arribi Sant Joan, si ha plogut el que calia, ben madures estaran.